parlar amb la Rita Barberà per felicitar-la? Sí, bueno, m'agradaria molt trucar-la. Doncs... Però fem ara una trucada d'aquelles. Doncs anem a trucar ara mateix. Truquem en directe a l'Ajuntament de la ciutat de València, al País Valencià, Espanya, perquè Joan Clos feliciti en directe a l'alcaldessa de València. Estic una mica nerviós. 2:15 de minoria absoluta. A veure si hi ha algú o encara ho En català, en català. No. Que l'entenen. Vols dir? Ei, home. Ai, Déu meu. Vol fer-ho en castellà? Home, per caure-li millor. No hi són. En principi en català. Si ell no li fa canviar d'idioma, vostè en català. D'acord. Ha llamado al 93-3. Sí, no, ja sé el número de telèfon. Sí. Sí que... Estan tots celebrant la Copa Amèrica. Si lo desea, puede dejar un mensaje. Hi ha un contestador a l'Ajuntament de València. Deixem el missatge. Vinga. Hola, soy el alcalde de Barcelona, Joan Clos, y me gustaría hablar con la alcaldesa Rita Barberà para felicitarla. En todo caso, llamo más tarde. ¿No? Sí. Pip. Ja està. A veure, No cal. amics de l'altra banda del vidre, és molt raro que un ajuntament tingui un contestador. Truquem a València o què? Vol tornar-ho a provar? Home, és que se m'està ferrant l'arròs ja. Joan vol felicitar Rita Barberà per l'obtenció de la Copa Amèrica. Truquem en directe a l'Ajuntament de València, a la província de València, Comunitat Valenciana, Espanya. Ayuntamiento. Hola, me pone con la alcaldía, por favor. Le pase. Gracias. Le passe, ho deu en valencià, veus? Parla en castellà, en català. En valencià, sí, cosa. Som 2:15 de minoria absoluta. Bueno. Alcaldía. Hola, què tal? Bona tarda, sóc Joan Clos, de Barcelona. Sí. Voldria veure si és possible parlar amb l'alcaldessa. Pues un momento, don Joan, un momento, por favor. Gràcies. De moment ha colat, A veure. Don Joan. Calleu. Don Joan solo se lo decían a su padre. A veure, Don Joan Clos. tenim la sort ara o no? Jo què faig? La tallo? Abans que la vagi a cagar, no? Sí, d'acord. ¿Se la corta? No, li corto la frase. A veure si tenim sort. Igual està en una reunió poc important, com... Alcalde. Sí, ¿Qué Rita, tal? Rita. Dime. Soy Joan, felicidades. Muchísimas gracias, Felicitats, Joan. home. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Que si tindreu barcos aquí ara aquests dies, Muchos días, fenomenal todo, fenomenal todo. Ayer te vi por la tele. Saltando. Qué contenta estabas, Pero puñetera. Es que es una cosa muy gorda, No, que te ha tocado el gordo. El gordo, y además, de gran proyección, pero mundial, Sí, pero para mundial, España tot molt bé, Muy bien para todos, ya lo verás. Y el fórum va a ayudar mucho, Seguro que sí, seguro que Estabas sí. contenta, puñetera. Estoy muy contenta. ¿Tienes Magullada de abrazos, que son felices. Tienes mejor la voz ya, Hombre, es que ayer no podía hablar, me la tragué de emoción. Sí, me la sí. tragué de emoción ayer. Sí. De repente me quedé que me la tragué. Bueno, pues, oye, Rita, nada más, porque ahora tenía un vacío, digo, voy a llamar a Te lo agradezco Rita. mucho, te lo agradezco mucho. Muchas gracias. Gracias, Joan. Adiós. Hòsties! Ha colat! Ha colat Madre totalment. mia, que No ha bien. volgut ni que intervingués jo aquesta vegada. Escolta, que no ha parlat molt amb el Joan Clos, no? La Rita Barberà. Jo crec que és la primera vegada Joan Rufas està masturbant a l'estudi en aquest moment. Crec que és la primera vegada que Rita Barberà deu parlar amb Joan Clos, segurament, Sí. perquè si no hagués notat que vostè tan tonto no és. Però si li he dit tot el que li havia de dir. Que tindràs muchos barcos? Això és el que te diu l'alcalde de Barcelona? Home, i del fòrum i tot. Tindràs muchos barcos. Pensé que no le ha dicho que tengas muchos I gorilas. que serà bueno para España, eso també ho he dit, home. Deuen estar-ho comentant allà, tu. Ai, Mira senyor. lo que simpàtico que és el Clos este. I m'ha dit, has vist? Diu, alcalde! Alcalde, però podrien haver pactat alguna cosa. Algun dia que Home. li portessin un barco cap a Barcelona. Era estirar massa el cable ja. Era arriscar-se massa. El cable ja estava molt tens. Bueno, felicito, ho ha fet molt bé, Moltes gràcies en vida teva.